Sant Cugat és l'única gran ciutat de Catalunya que ha creat llocs de treball durant els anys de crisi econòmica, en concret 4.372 llocs creats durant el període entre 2008 i 2013. Per analitzar aquestes dades i els indicadors econòmics, avui ens acompanya el plató de contraportada, Carles Bruguerola, tinent d'alcalde d'Economia, Empresa i Ocupació de Sant Cugat. Hola, bon dia, Carles. Què tal, bon dia. 4.372 llocs creats entre el 2008 i 2013, per tant, la pregunta és obligada, Sant Cugat crea ocupació, no? Sí, aquesta dada el que reflecteix és la diferència entre el nombre de llocs de treball que teníem el 2008 i el que tenim el 2013, per tant, estem parlant d'un creixement net, és a dir, creació menys destrucció, doncs important i molt singular, molt distintiu, perquè això, per desgràcia, en aquesta conjuntura de crisi, el conjunt del nostre entorn doncs, és absolutament el contrari, no? I per tant, jo crec que és un fet molt positiu, que s'ha de destacar i que s'ha de posar en relleu. Sí, sí. Per què Sant Cugat crea llocs de treball? I Sant Cugat és un sistema econòmic que és bastant diferencial respecte dels de l'entorn. Té una composició empresarial que és més forta. Hi ha moltes empreses grans, hi ha empreses que són més joves i més petites però que neixen amb, doncs, amb una consistència important, molt fonamentades en coneixement i que per tant són més resistents davant conjuntures com la que desgraciadament estem passant tothom, no? I això és una fortalesa important de la ciutat que hem de continuar potenciant perquè també hem de jugar un paper de motor de l'àrea metropolitana, de motor a Catalunya per poder impulsar la recuperació econòmica que tots desitgem el més aviat possible. I quins llocs de treball crea Sant Cugat? Quin tipus de treball? Són perfils en general, o sigui, en comparació amb altres municipis, la composició de l'ocupació de Sant Cugat té un perfil mitjà alt i alt. Hi ha un percentatge de nivells molt elevats de qualificació, doncs molt més elevat que en altres entorns, i això respon al tipus d'empresa que hi ha. Hi ha molta enginyeria, molta programació, moltes finances, moltes farmacèutiques, són uns perfils empresarials, per tant, que demanden aquest tipus d'ocupació que afortunadament a Sant Cugat hi és, però Sant Cugat és un gran importador també de persones que venen a treballar d'altres municipis i aquesta qüestió doncs, l'hem de seguir potenciant. Estar molt, molt a prop de Barcelona també ajuda, no?, a moltes empreses. Sens dubte, sí. És bastant important, no?, aquest sector. Sant Cugat té dues grans singularitats empresarials. Una és la presència de grans seus corporatives, d'empreses, que ens trien per ser Sant Cugat, sí, però sobretot perquè formem part des de la perspectiva de la gran empresa de Barcelona. I Barcelona és un potentíssim motor d'atracció i nosaltres això ens hem de beneficiar, faltaria més. No? I això és molt important. Però també té una altra gran singularitat, que són les empreses que tots entendrem quan parlem d'entorns com ara el Trade Center o com SAD Creàpolis o la roba Sant Cugat. Això és una concentració d'un perfil empresarial que tots entenem més o menys de què estem parlant i que Sant Cugat és molt distintiva. Doncs aquestes són les dues grans singularitats, al costat de l'economia ordinària i tradicional que té qualsevol municipi d'aquí del nostre entorn, que hi ha doncs, una certa massa industrial, hi ha un teixit comercial doncs, potent i vigorós, una economia urbana de proximitat que tira, que està passant dificultats, lògicament, però que també hi és. No? Diguem-ne, per tant, amb aquestes singularitats doncs, som un municipi doncs, que té una envergadura i una potència molt forta en el sentit de que doncs, hi ha més de 51.000 llocs de treball a Sant Cugat per 87.000 habitants i això vol dir que Sant Cugat té més llocs de treball dels que demanda la seva població. I per tant, sent cert que hi ha molts santcugatencs que no treballen a Sant Cugat, és també cert que venen encara més persones de fora de Sant Cugat a treballar aquí. No? I això és una cosa que si passés a tot arreu doncs no tindríem atur. I per tant el que hem d'intentar doncs, és això, és fer de motor i traccionar i compartir molt amb tot l'entorn perquè això doncs, pugui ser una realitat. Aquests últims mesos s'ha parlat molt per això d'ERES aquí a Sant Cugat, que han afectat empreses de Sant Cugat. Imagino que des de l'Ajuntament també preocupa no? aquests sí, fets. No, naturalment, o sigui, en una conjuntura com l'actual, ja des del 2007 es venen produint notícies molt desgraciades en l'àmbit empresarial i econòmic. No? Jo recordo algunes empreses importants que han tancat aquí a Sant Cugat, a Conda va tancar, a Joma es va tancar, Sharp es va deslocalitzar i tota la part industrial doncs, va tancar, Indo està en una situació catalana,
cataclísmica, que se diria, ha estat comprada per un fons d'inversió i és molt més petita del que era, i per tant estem parlant d'empreses molt importants que estaven a la nostra ciutat, o que encara hi són, però són molt més petites del que eren, i que aquestes circumstàncies són normals en qualsevol conjuntura econòmica, doncs en temps de crisi molt més. Lògicament això ens preocupa molt, i nosaltres el que hem d'intentar és afavorir les condicions perquè les persones treballadores d'aquestes empreses que es veuen afectades, que es puguin reinserir el més ràpidament possible. Això ho fem col·laborant amb l'empresa, amb el govern de la Generalitat, que és l'administració competent en aquests àmbits, i sobretot intentant que, com que hi ha molta ocupació i creix, que es generin oportunitats per tothom. Al final, tot plegat va d'això, va de generar oportunitats i equitat, i una societat justa i equilibrada. Això va d'això. El creixement empresarial ha de servir per això, per oferir oportunitats a tothom, i per això hi apretem, insistim tant, i és un vector tan nuclear de l'estratègia de la ciutat. Anem a la taxa d'atur aquí a Sant Cugat. El passat mes de febrer va ser de 9,05, a una de les més baixes de tot l'estat, però s'ha de continuar a lluitar per reduir aquesta taxa. Sento insistir en aquesta pregunta, però com s'ha de lluitar? Com des de l'Ajuntament, com s'ha d'afavorir aquesta creació de llocs de treball? Hem de tenir molt clar, l'atur es combat ajudant la creació de llocs de treball, i els llocs de treball essencialment els creen les empreses, i els creem quan passa un de tres fenòmens, que és quan neixen, i per tant estem parlant d'emprenedoria, o bé és quan les empreses i comerços, etcètera, empreses en sentit ampli, quan troben condicions per créixer, i hi ha moltes qüestions d'entorn que això ho podem afavorir. L'accés al finançament, l'accés a la formació, l'accés a un capital humà en condicions, els vincles entre l'oferta i la demanda de l'ocupació, la condició dels polígons, l'accessibilitat en un sentit físic, hi ha molts elements, la banda ampla, que juguen un paper amb la competitivitat de les empreses, i que no són pròpiament de les empreses, sinó que són del seu territori, del seu entorn. Per tant, segon gran aspecte és què pot fer un territori per afavorir el seu creixement de les empreses que ja hi ha. I tercer és portar les empreses de fora. Per tant, és naixement, emprenedoria, creixement, temes que podríem dir parlar de competitivitat, i tercer és portar empreses de fora, i per tant estem parlant de màrqueting territorial. Aquests són els tres eixos que des de la perspectiva d'un territori nosaltres hem d'endegar i hem de tirar endavant. Això ho podem fer individualment des de l'Ajuntament amb una certa potència, però anirem molt més lluny, i anem molt més lluny de fet si ho fem de forma col·laborativa amb el món empresarial pel qual treballem, de fet. I així ho fem. Jo diria que un dels grans fets diferencials de l'estratègia de desenvolupament d'aquesta ciutat és la complicitat. La complicitat entre el sector privat i el sector públic, que treballem junts perquè, evidentment, hi ha molts objectius que els compartim, que és el creixement econòmic, el dinamisme, i que les empreses creixin, que tinguin beneficis, que creïn ocupació i que la creïn aquí. I amb això ens entenem bastant, bastant bé, jo diria, i fa molts anys que ho fem. I per tant aquesta complicitat jo diria que és molt favorable per al conjunt de la ciutadania, i que l'hem de potenciar encara més. Ara recentment hem presentat la revitalització de la Fundació Sant Cugat Actiu com a vehicle per aquesta cooperació, i en fi tenim un mapa de projectes sobre la taula i de projectes futurs molt, diria, ambiciosos, sempre amb aquesta orientació, treballar perquè a Sant Cugat hi hagi més llocs de treball i per tant perquè s'hi pugui baixar l'atur. També esteu preparant, obrireu o fareu, sí, obrireu properament uns vivers d'empresa, no? Sí. Què és això? Des de l'any 2009, a Sant Cugat es va rebutjar un esquema que funciona en molts municipis com el nostre, que és construir incubadores públiques per allotjar emprenedors que estan arrencant. I això ho vam fer perquè creiem que és un model que és molt car, és molt ineficient, perquè una administració pública ha de construir, ha de posar empleats públics, l'ha de mantenir, l'ha de conservar, i això és molt car. Nosaltres el que vam fer va ser conveniar amb entorns ja existents, que eren en aquell cas el Trade Center i SAD Creàpolis, i que juntament amb la Cambra, que proveeix serveis d'acompanyament, i Sant Cugat Empresarial, que proveeix altres serveis, doncs tenim des d'allà fa molts anys aquest acord a 5 bandes, que realment jo crec que té uns resultats boníssims, des de la perspectiva de la inversió pública destinada i dels resultats obtinguts. Bé, doncs això ja fa temps que estem treballant per ampliar-ho. I per què? Doncs perquè està ple, i Sant Cugat ha d'assolir un posicionament com a hub per les activitats emprenedores, pensant en el Sant Cugatenc, sí, però ja pensant en un espectre molt més gros, perquè ho tenim tot aquí. Fixeu-vos que tenim un món universitari molt potent, tenim una empresa, una universitat de negocis de les primeres del món, ho tenim tot perquè això sigui així. I això és el que estem fent. Aleshores, ara ja està arrencant de fet un nou espai a Can Ametller, i estan arribant d'altres que són serveis tant d'allotjament com de mentoring, d'acompanyament,
que s'allotgen des d'una perspectiva catalana aquí a Sant Cugat. I aquest és un tret per nosaltres de gran optimisme, perquè realment Sant Cugat està adoptant un posicionament que és molt distintiu i molt fort en aquest àmbit de l'emprenedoria. I és important en la col·laboració público-privada? Essencial. És essencial. Al final, en un espectre com el nostre, la promoció econòmica treballa, insisteixo, perquè es creïn els llocs de treball que els creen les empreses. Per tant, d'alguna manera podríem dir que nosaltres treballem per les empreses. Aleshores, si definim les accions que hem de fer juntament amb les empreses, segur que tindrem més èxit. I ja per acabar, senyor Carles Brugueroles, no sé si des de l'Ajuntament heu calculat més o menys si continua així Sant Cugat així de bé a finals d'aquest any, més o menys la taxa d'atur, imagino que haurà reduït molt, més o menys teniu alguna... heu calculat algunes dades? Sí, tenim estimacions. Bé, veurem, però continuarà baixant. Previsiblement continuarà baixant també perquè la conjuntura general és qui ho fa i Sant Cugat, quan les coses van malament, aquí van menys malament i quan van bé, aquí van millor. I per tant, podríem dir que sí que es continuarà creant ocupació i que hi ha un missatge d'optimisme per persones que tots sabem que ho estan passant molt malament en molts casos. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a Contraportada. Gràcies. Un plaer, com vulgueu, gràcies. I nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies per estar amb nosaltres.